Si alguna vegada has somiat en aconseguir una medalla d'or a les Olimpiades, avui t'explicaré per què tu i els nostres oients no podran ser mai atletes olímpics. La part d'entrenament la coneixem tots, però avui explicarem la biologia, la fisiologia i la genètica que hi ha darrere d'un esportista. Comencem pels músculs. I és que el múscul està format per unes cèl·lules que s'anomenen fibres musculars i que els humans especialment tenim de dos tipus. Les fibres musculars de resistència, que tenen una contracció lenta, i unes fibres explosives, que tenen una contracció ràpida. Les fibres de contracció lenta són les que s'utilitzen per fer activitats de llarga durada, com per exemple córrer una marató. En canvi, les de contracció ràpida són les que permeten fer els moviments curts i més potents, com per exemple fer un sprint o aixecar peses. Aquests dos tipus de fibres viuen en harmonia dins del múscul, encara que no en la mateixa proporció. Per exemple, s'ha trobat que molts velocistes d'èlit tenen una alta proporció de fibres musculars de contracció ràpida. En canvi, maratonians tenen una composició molt diferent, amb un predomini de fibres de contracció lenta per tal de poder durar més temps dintre la pista. És per això que hi ha ètnies que destaquen més en un esport durant les Olimpiades. No només perquè entrenin, sinó perquè ja hi ha una predisposició genètica. O sigui, que es pot enganyar la genètica?